6 morts i 200 ferits a causa d'un tornado al nord-est de la Xina. El tornado, amb vents de 90 km per hora i pluges intenses, ha deixat el seu pas greu destrosses a la ciutat xinesa de Caiyuan. Ha arrasat un parc industrial i milers de llars s'han vist afectades pel tall en el subministrament elèctric, que encara no s'ha restablert de forma completa. Les autoritats locals continuen fent balanç dels danys totals. S'estimen pèrdues milionàries a causa d'aquest fenomen.